Conseller, senyor Joaquim Nadal, director general, autoritats, companys de l'Institut, col·legues, historiadors, senyores i senyors, és un goig per mi ser en aquesta presentació del llibre Joan Subies Galter, 1897-1984, Dues vides i una guerra, de Joaquim Nadal. I ho és no només perquè el llibre forma part d'una col·lecció de l'Institut, sinó pel que diu, pel que explica, pel que recupera de la memòria de tot el que va fer en moments difícils, especialment durant la guerra i després de la guerra, de manera que jo potser m'atreviria a suggerir que el títol Dues vides i una guerra, de fet, són tres vides, abans, després i durant la guerra, amb un paper també similar, però amb unes circumstàncies ben dures. No és comú que una obra tan important de recuperació, restauració de béns patrimonials com la que va fer Joan Subies per encàrrec de la Diputació de Girona, de la Generalitat, també de l'Institut d'Estudis Catalans, hagi quedat una mica a l'ombra i és un dels mèrits que en té més d'aquest llibre que això es posi a la llum, de manera que d'altres que van fer també molt pel patrimoni, pensant en Folch i Torres, per exemple, potser és més conegut. El cas de Joan Subies ens el descobreix Joaquim Nadal i això jo crec que se li ha d'agrair. Aquí hi ha una tasca ben evident d'historiador, que és la seva, però també una tasca de patriota, jo diria, de fer conèixer a Catalunya aquest personatge que tant va fer per la recuperació del patrimoni històric, arquitectònic, sobretot de les comarques de l'Empordà i Girona en general, però de Catalunya totalment. Com deia abans, algunes d'aquests encàrrecs, abans de la guerra, li havia fet l'Institut d'Estudis Catalans, perquè aquí teníem les ments pensants, però sobre el terreny hi havia algunes persones, entre elles Joan Subies, que feia aquest catàleg d'obra de patrimoni històric. I no només això, sinó que tant la il·lustració del llibre com alguns documents, com sobretot la il·lustració que surt en un altre llibre que avui no es presenta, però que seria un company d'aquest, amb molta il·lustració, procedeixen en bona part de l'arxiu de l'Institut. Per tant, ja no sé quantes raons trobo per estar content per aquesta presentació. En el pròleg jo m'he atrevit a suggerir, perquè feia pocs dies que l'havia vist, que així com els americans i els europeus en general honoren a la gent que ha fet molt per salvar el patrimoni, havia vist feia poc aquella pel·lícula de Monuments Men, deia que aquí més aviat, fins ara, això ho teníem amagat. No se sabia, no era públic. Els coneixedors de la persona o de la feina sí, però públicament això no se sabia. I per tant, entenc que és una bona tasca, una bona feina que s'ha fet. Res més, qui n'ha de parlar d'això és l'autor, que segurament que ens explicarà coses interessants. Jo no sé si tot el que saps de Joan Subies ho has escrit o hi ha algunes coses que han quedat al tinter i que potser avui ens podràs recordar. Res més, moltes gràcies i enhorabona per aquest llibre, que penso que és una d'aquestes fites que ens convé tenir presents pel patrimoni històric, arquitectònic, pel patrimoni en general del país. Gràcies. Toca a mi ara? Sí, per mi. Endavant. Sí, no. Bé, moltes gràcies i bona nit. Gràcies a tots vostès per acompanyar-nos en aquest acte. Gràcies al president de l'Institut d'Estudis Catalans per l'obertura de l'acte, perquè presideix la sessió i perquè ha volgut incloure en la col·lecció de la presidència el llibre. I moltíssimes gràcies al conseller de Cultura perquè va voler des del principi participar en l'edició del llibre i contribuir-hi de manera que l'Institut d'Estudis Catalans
carregués menys amb els costos de l'edició i d'aquesta manera, conjuntament la Conselleria de Cultura i la Diputació de Girona hi han contribuït d'una forma determinant i els ho he d'agrair. Però em guardo el capítol d'agraïments pel final, agraïments més generals i sobretot el que fa referència a la família, i en canvi vull parlar una estona del llibre per presentar-los, aquest personatge que per molta gent és encara a hores d'ara un desconegut. Puc dir fins i tot que per mi fins a un cert punt també ho era, fins que amb la Gemma Domènech, que ens vam posar a treballar en les actes de la Comissió del Patrimoni Artístic i Arqueològic de l'any 36 a l'any 38, i Joan Subies apareixia amb un protagonisme molt remarcable en la gestió d'aquell moment tan delicat en què tota la societat s'estava secularitzant, la catedral de Girona havia perdut els atributs litúrgics principals, taula de l'altar, retaula, baldaquí, que havien sigut traslladats curosament i delicadament a les sales capitulars, i que Palau del Bisbe, catedral i sales capitulars de la catedral havien esdevingut, volien ser, un dels museus del poble que la política de la Generalitat, per preservar el patrimoni i evitar-ne les destrosses fins allà on va ser possible, havia dictaminat que en els llocs més principals, on s'havien acumulat i concentrat obres d'art recollides en el territori, es poguessin exposar. I he pensat que, com que he fet aquest títol una mica a cavall de dues vides, i té raó el president que hi ha tres vides, abans de la guerra, després de la guerra i els tres anys de guerra, he pensat que, en fi, que hi ha coses que si les preparessis no sortirien i en canvi no preparant-les surten. Fins fa molt poca estona jo no havia pensat que avui fa 78 anys en Joan Subies, la Conxa Fages Neira de Gorgot i els seus tres fills Anton, Xavier i Pilar passaven la frontera camí de l'exili. Avui fa 78 anys, 7 de febrer de 1939. El 5, dos dies i mig abans, no pas pel mateix lloc, perquè en Subies es va passar pel Portús i va anar a parar al Bolú, dos dies abans pel Coll de Lli, ara Coll de la Manrella, en aquesta commemoració de la memòria que es fa cada any el dia 5, justament, van passar-hi en successives etapes, tot i que havien acordat passar junts, el president de la República i els dos presidents del govern basc i del govern de la Generalitat de Catalunya. Diu, demà passarem la frontera junts. I quan els dos presidents dels dos governs del País Basc i de Catalunya van esperar 5 minuts per passar amb l'Azaña, diu, no cal que espereu, ja ha passat. I van passar cap al poble de les Illes i d'aquesta manera s'havia produït el pas de la frontera del gruix del govern i també de persones diverses, algunes pel Bolú, els altres cap a les Illes, vinculades al món de la cultura, l'associació de les lletres catalanes, la gent que havia viatjat amb el Biblobús, que després tindrien una vida en l'exili molt atzarosa, però en circumstàncies molt diverses. El dia abans que passessin els tres presidents i el seu govern, el 4 de febrer de 1939, Carles Pi Sunyer, conseller de Cultura, va anar a Can Descalç a veure en Subies. I ho escriu. Dia amunt, dia avall, també hi havia anat a canviar-se d'uniforme, a deixar l'uniforme de soldat i a vestir-se de civil. Un dels alcaldes republicans de Figueres, Alexandre Deulofeu, que passa per Can Subies, fa una estona de tertúlia molt llarga, unes quantes hores, finalment baixa a sopar i en Deulofeu diu, encara ens han servit el sopar els criats del president a Can Descalç. I a Can Descalç en Pi Sunyer hi anava a despedir-se d'en Subies i a dir-li, tracta bé tot el que tenim aquí en la mesura del possible fins que sigui l'hora última, i va extendre una mirada nostàlgica i trista
cap a un conjunt d'obres d'art que estaven guardades a Can Descals, algunes tapades que no va poder veure, d'altres que les veien perquè no les van poder embalar, sense saber si això duraria un any o per ell duraria tota la vida i li costaria molt de tornar, tot i que ara ha tornat en plenitud de drets a través d'una fundació que recull i edita tots els materials del seu arxiu d'una forma molt profusa. Per tant, jo crec que l'episodi de la visita del 4 marca un punt en el que ens trobem davant d'un personatge que des del mes de maig de l'any 38 tenia l'encàrrec per un decret del conseller Pissunyer d'encapçalar la secció de museus del govern de la Generalitat de Catalunya i que amb aquest encàrrec va passar un temps a Barcelona, molt poc, va passar per Olot i va rebre l'encàrrec de concentrar totes les obres d'Olot i de Barcelona que corrien risc en el Palau Nacional pels bombardejos i en altres llocs, i en els museus de que hi havia a Barcelona, el risc dels bombardejos, portem-ho tot a algunes masies del Pirineu, Can Parxés i Can Descals. Això no està en el llibre i per tant sí que és una petita novetat, però després explicaré per què us ho llegeixo. Els camions anaven transportant les coses d'Olot, de Vic, de Girona, de Figueres, tan sols els materials de Tarragona es varen quedar en un mas de Bescanó, Can Pol de Montfullà, amb en Rebull, sempre gran amic, i en Mallol, pintor, com a custodis. Jo no deixava, però, Girona. És a dir, el refugi es va improvisar en el lloc més segur, a la base del campanar sense tocar per res la caixa forta de la sagristia, i els materials acumulats a Darnius eren objecte de nova organització, de nous embalatges que una munió de fusters anaven duent a terme junt amb les lleixes, dipòsits apropiats, estenedors per les teles, per als tapissos, les alfombres, els retaules i els indrets reservats discrets per les imatges. En principi es va disposar una caixa per a cada una de les obres importants, sóc que va donar lloc a un episodi anecdotari amb els Fortuny que havien vingut en un sol embalatge, el qual en aparèixer sense contingut, passada la guerra, va determinar una de les reclamacions més còmiques de la susdita masnada recuperadora. La vigilància confiada als esquadres tingué alts i baixos de qualitat. Mentre uns eren més que bons servidors i amatents a les tasques, altres eren passadors i algun, com el Cabo Madrenes, creadors de grans conflictes i violències que vaig haver de tallar, tot reduint el susdit Cabo, guanyant el prestigi davant de tot el personal. Val a dir que mai vaig tenir més arma que una lleugera i llarga vara que encara em reca haver perdut en la tragèdia de la migració. La complexitat de la instal·lació sols és comparable amb el munt de camionatges que rodaven d'Olot a Darnius i Agullana. Recordem que hi havia desmuntades totes les pintures murals del Palau Nacional de Montjuïc, els retaules del museu, les escultures i fins als objectes valuosos que havien sortit del magatzem olotí. Cal veure com va quedar l'edifici del vell palau i on seria tot si no s'hagués buidat. Una de les tasques més feixugues fou la de dotar les grans peces, retaules, estàtues, de caixes gegantines fortes i ben travades que en un afany de seguretat contenien els joiells encapsats en estots petits i acumulats en les caixes grans feixugues fins a ser intransportables, les quals amb esforç titànic es col·locaven verticalment en sentit de la màxima alçada davant de les alcoves de la casa o dels habitacles reduïts on es cloïen protegits els materials més delicats o valuosos, precaució que al final fou ben útil com a últim i únic recurs el de l'astúcia. Si la tela era molt gran, com el Greco de Vilanova, no hi havia més recurs que situar-lo en lloc visible o ostentatori de la seva importància per les grans icones que relacionaran, no hi hagué altre remei que acumular-les en un lloc reparat on es cobriren dintre del que fou possible amb no poc èxit, gràcies a Déu. Els altres Greco, de Sitges i Montserrat, foren objecte de caixes especials amb lletreros vistents i identificadors, com ho varen fer també amb els Fortuny al·ludits. El que podríem estimar Santa Santorum estigué integrat, entre altres exemplars d'imatgeria, pel Sant Crist de la Pan, la Verge de la Mercè, les valuoses majestats, el Crist jacent de Cascalls, la Verge de Montserrat, retirada del mateix monestir i rebuda de mans del suís Colet, el conjunt d'Amadeu procedent de la capella del Dolors de Figueres, etc. I passem simplement al moment final. Al 7 del matí,
es desperten a Can Descalç de Darnius, a la casa petita, que és on vivia la família Subies, es troben que ja no queden ni Mossos i decideixen que han de marxar. No troben la manera de marxar fins que, perquè recuperen el carburador d'un Austin amb el que havien viatjat fins allà, el posen en marxa però queden entrebancats en la multitud que estava fugint i no poden continuar, tornen a Can Descalç i Can Descalç hi arriba el xofer d'en Dalmau Costa, diu, el retorn d'en Toda amb el Mercedes que havia estat servint en Dalmau Costa, refugiat nostre fins a la vigília i amic d'excepció. Venia del Pertús i no l'havien deixat passar per carència d'aquell passaport diplomàtic que jo tenia. Dit i fet, carregàrem les maletes ja sota el foc dels carros de les brigades a les esquenes, pujàrem al cotxe i ens quedàrem enquistats entre la compacta multitud emigratòria entre el més dantesc espectacle. El nostre fill gran havia sofert un petit accident que li ocasionaria una ferida mal placer, segons digueren les infermeres de França. Però aquesta circumstància de portar un herido, deien, encara ans de passar la sospirada ratlla, ens permeté, més que el passaport diplomàtic, superar l'espantosa aglomeració de la frontera. I fou el mateix batlle del Pertús, esgarrifat de veure'ns passar tan tard, que ens va regalar 30 francs dient-nos: «A on aneu? Els vostres amics ja fa dies que són a França». Era tot el nostre capital. Comprarem uns prodigiosos pans blancs i ben cuits que ens semblaren de somni. I ara fou iniciada la diplomàtica missió de la nostra muller, delicada en el planteig i cristianament i bondadosament resolta per una tia a qui feia 20 anys que no havia vist. Truquen a la tia i li diuen: «Tia Àngeles, si tu ens aculls, no anem al camp. Si tu no ens aculls, ens anem directe a Argelers». Diu: «Veniu a Narbona, a casa del meu fill, i jo us portaré al castell de Daga d'Horta». I així va ser com la família Subies, en comptes d'anar al camp de concentració, va tenir, en un cert sentit material, un exili plaent, però, en el sentit psicològic, un exili duríssim que comentaré després. Estem en el final de la guerra, què passava a Can Descalç, com passen la frontera, com troben un lloc on refugiar-se, i ara el que voldria explicar és què havia passat abans de la guerra, què va passar després de la guerra, i tornarem al final a la guerra per situar-nos en l'envergadura del personatge en aquest moment culminant dels anys de la Guerra Civil. Deixeu-me dir, entre parèntesi, però amb un parèntesi molt subratllat, que aquest fragment de les memòries d'en Subies, per exemple, no hauria estat possible, i el llibre tampoc, si no hagués existit el fons Joan Subies Galter de l'Institut d'Estudis Catalans, custodiat a l'arxiu, i que és el que ens ha permès recuperar molta documentació de caràcter personal i molta documentació de caràcter fotogràfic que ha estat objecte d'aquesta edició a través d'un conveni entre l'Institut d'Estudis Catalans i el Centre de Recerca i Difusió de la Imatge de l'Arxiu Municipal de Girona, cosa que ha permès digitalitzar les gairebé 4.000 fotografies del fons Subies de l'Institut d'Estudis Catalans i estan a la xarxa a disposició de qui les vulgui consultar i reproduir per finalitats científiques. Si les vol reproduir amb altres finalitats, naturalment crec que hi ha una petita taxa que cal satisfer oportunament a qui proporcioni aquestes imatges. De fet, els fills d'en Joan Subies decideixen l'any 2004 portar tot el material del pare a l'arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans i firmen un conveni el 8 de setembre de l'any 2004. El fons es trasllada, s'inventaria, es cataloga, s'ordena i es lliura a la família un inventari detallat el 6 de febrer de l'any 2006. Per què els fills fan això? Entre molts altres motius, per una raó. I és que a la caixa 6-1 d'aquest fons Subies de l'Institut hi ha, i els fills ho devien veure, un retall de paper, simple retall, que diu: 5 capses de cartró amb uns 4.000 negatius aproximadament,
còpies i ampliacions, per entregar les capses de negatius i còpies a l'Institut d'Estudis Catalans, junt amb les fotocòpies de nomenaments, encàrrecs, aprovació, secció de monuments, Casa del Masses, carrer de Montcada. I a partir d'aquest imperatiu testamentari, 10 anys abans de morir, de l'any 74, els fills decideixen portar tot el material a l'institut. Molt ràpidament, Subies és fill de Figueres, fill del catedràtic de Filosofia de l'institut, estudia el batxillerat a l'Institut de Figueres, en els anys d'adolescència és molt, molt amic d'en Dalí. Com a amic d'en Dalí, escriu un article l'any 24 a la revista El Far de la Corunya, revista vanguardista, que significa, segons en Santos Torruella, un primer reconeixement públic del Dalí artista, quan tenia encara en prou feines entre 16 i 18 anys, però és en Subies qui diu aquest noi tan jove té un futur, val, i pel que s'està pintant en el món té un sentit artístic que li dona una qualitat d'artista que jo li reconec com a artista primerenc. Fruit d'aquest article, que és de l'any 24, i del fet que en Subies es casés l'any 23, en Dalí els hi fa dos regalos, dos quadres, un sobre Cadaqués, un altre sobre l'estació de Figueres, que van estar en el patrimoni d'en Joan Subies fins avançats als anys 40, quan en Subies es veu obligat a vendre-se'ls per pagar la carrera dels fills. És a dir que, en un cert sentit, aquests quadres que durant la Guerra Civil, com explica el fill Xavier en una entrevista que li va fer en Josep Playà, havien servit per tapar les finestres trencades pels bombardejos a la casa Subies de la plaça de l'estació, finalment, a l'hora de la veritat, són una contribució en els anys dolents d'un Subies a la intempèrie, serveixen per posar-los en el mercat i obtenir uns recursos necessaris per pagar la carrera dels fills. Però en Subies era una persona que volia fer una carrera o acadèmica o de professional de museus, vinculada al món de l'art, no es veia continuant fent de mànager d'en Dalí, per dir-ho així, i guanya un concurs l'any 1926 i esdevé funcionari de la Diputació de Girona, primer director de Serveis de Cultura, després inspector dels Serveis de Cultura de la Diputació de Girona. Sempre amb un paper a la frontera entre el que seria l'escala funcionarial, que ell detestava i criticava, i el que podríem dir-ne una manera més moderna d'entendre la funció pública, que ell va aplicar d'una forma molt fina sempre. Des de l'any 26 té un pressupost, té un panorama catastròfic i aplica una teoria. Diu, tinc pocs diners i tinc molts monuments que estan a punt de caure. Puc restaurar-ne només un o puc restaurar-ne molts poquet. Com fan la gent de pagès, si hi ha degoters, tapa els degoters. Fes la teulada, després ja vindrà. I en Subies va començar 1.000 pessetes aquí, 1.000 pessetes aquí, 500 aquí, 500 allà. Va començar un procés d'atenció al patrimoni, en aquest cas de les comarques gironines, que passa per Tossa de Mar, Vila Vella i Vila Romana, Sant Miquel de Fluvià, Camprodon, Breda, Sant Julià de Boada, Hostalric, Sant Pere de Rodes, Santa Maria de Vilabertran, les Muralles de Girona, Sant Andreu del Terri, Canapost, Sant Miquel de Cruïlla, Sant Nicolau de Girona, els Banys Àrabs de Girona, Maranyà, Molló, Castelló d'Empúries, el Passeig Arqueològic de Girona, Ullastret, Sant Quirze de Colera i Sant Martí d'Empúries. Això comença l'any 26 i continua tots els anys de la República, perquè en Subies l'any 31 rep un encàrrec de l'Institut d'Estudis Catalans, primer a través d'en Francesc Martorell, després a través d'una nota més oficial d'en Josep Puig i Cadafalch, on li diuen continua fent el que havies començat a fer amb la Diputació de Girona, que és l'inventari i catàleg monumental de la província de Girona, d'acord amb el catàleg monumental que l'Institut d'Estudis Catalans estan fent a tot Catalunya. I en Subies es posa amb una màquina de fotografiar i amb papers per apuntar, es recorre tot el territori, fent aquest inventari i alhora, com que la Generalitat, la Comissaria de Girona,
el subsumeix com a funcionari de l'extinta Diputació, doncs segueix administrant un pressupost de cultura i dels serveis de cultura de la Comissaria de la Generalitat de Girona fins l'any 36. No amb molts diners, però amb possibilitat d'intervenir en el patrimoni monumental, moble i immoble, en els arxius i en les biblioteques. I d'aquesta època hi ha un epistolari descomunal amb en Jordi Rubió i Balaguer per desplegar el sistema de biblioteques populars, i hi ha un epistolari amb en Francesc Martorell, amb en Jeroni Martorell, amb l'Agustí Duran i Sant Pere, amb totes les persones que formaven part del que, un cop arrencada la Generalitat Republicana, se'n va dir el Servei del Patrimoni Històric, Artístic i Científic, que es va anar desplegant al llarg dels anys de la República i que estava encara a les beceroles quan esclata la Guerra Civil. Per tant, era un home d'acció, un servidor públic molt a l'anglesa, que intentava preservar el patrimoni, que ho feia activament, que ho feia intel·lectualment, d'una banda, amb informes bastant detallats que replegava de tot arreu, de la bibliografia del moment, i alhora jugant amb els pressupostos per fer les coses que convenien. Per exemple, hi ha un episodi, que els explico aquí, que no surt en el llibre, no surt d'una forma prou clara, i que farem servir per un altre treball que estem fent sobre en Rafael Masó i l'arqueologia, que és el següent. La Diputació de Girona, en fi, la comissaria, decideix destinar uns diners a la compra del Puig de Sant Andreu d'Ullestret i de l'església de Sant Julià de Boada. Intervé un antiquari francès que vol comprar-ho també. Aquest antiquari francès li fa pujar els fums en el propietari, tant d'Ullestret com de Sant Julià de Boada, i el propietari de Sant Julià de Boada diu: jo l'església, d'acord, ja us la venc, trec el bestiar que hi tinc, deixa de ser una cort, passa a ser una església mossàrab, de preromànica, ja la rescatarem, però si no, si m'obligueu a un perímetre de 5 metres de protecció, no us la venc. I s'interromp el tracte que havien fet amb en Subies. I en Subies escriu al comissari i escriu al president de l'Institut d'Estudis Catalans i li diu: l'únic camí possible és l'expropiació forçosa, perquè això ha estat incorporat en el llistat del patrimoni artístic català. I s'inicia un procés que no culmina fins després de la guerra. Però llavors en Subies diu: home, tinc 2.000 pessetes per Sant Julià de Boada, en tinc 2.000 més per Ullestret, no els puc gastar, deixeu-me'ls gastar als bancs àrabs de Girona i a Sant Pere de Roda. I comença a jugar amb les peces que té, diu: és impossible que els gastem en la compra dels monuments que volíem comprar. A Sant Pere de Roda, una ventada, s'ha endut una part de la teulada del parador, deixeu-me'l rehabilitar. I els bancs àrabs de Girona, en Puig i Cadafalch, que està acabant el projecte d'en Masó, deixeu-me acabar de gastar-hi els diners que tenim, 1.000 d'aquesta partida, 1.000 de les entrades que produïen els bancs àrabs mentre eren visitables, i acabarem de fer les obres que estava fent en Puig i Cadafalch per acabar de culminar la rehabilitació d'un monument que s'acabava de segregar d'un convent de caputxines que l'havien tingut com a safareig durant 3 o 4 segles. Aquesta és la història d'algun d'aquests episodis abans de la guerra. Després de la guerra, què passa? Després de la guerra, en Subies arriba, passa la frontera per la muntanya, amb dona i fills, els passa un pastor de Can Barris de la Vajol. Ell diu a les memòries: un pastor de Can Palau. Jo vaig anar a parlar amb la gent de Can Palau, dic: quin pastor pot ser? Diu: a Can Palau no hi ha pastors. Diu: però a Can Palau tenim una finca transfronterera que va de la Vajol a les Illes, que és Can Barris, on hi ha en Jaumet, o hi havia, que era el pastor.
els ramats d'aquesta finca, naturalment, passaven la frontera sense cap impediment de caràcter policial. El registre de la propietat manava per damunt de les eventualitats d'una ratlla virtual que separava dos estats. I és aquest pastor qui fa passar en Subies de les Illes cap a la Vajol i s'està un mes amagat. Per què s'està un mes amagat? Perquè tenia por que li passés el mateix que li havia passat al seu amic Carles Rahola, és a dir, que el afusellessin. Finalment, com que tenia bons contactes i la família de la seva dona era influent i poden parlar amb l'alcalde de Darnius, Joan Gorgot, que li fa un salconduit i el permet sortir a la superfície, anar a Figueres i reclamar els seus drets. Diu, em vull reincorporar o a la Diputació de Barcelona, que és hereva directa de la comissaria, en fi, de la Generalitat de Catalunya, o em vull reincorporar a la Diputació de Girona, de la que vaig ser funcionari l'any 26. Li obren un expedient, el suspenen de sou i feina i a finals de l'any 39 i a finals de l'any 40, quan es tanca l'expedient, es troba a la intempèrie. I com que es troba a la intempèrie, decideix que deixa la família de Figueres i que se'n va a Barcelona a guanyar-se la vida. Com se la guanya? Primer, amb moltes dificultats, fent feines de caràcter editorial. Després, a poc, guanyant la confiança d'algun amic seu, per exemple, en Frederic Marès, i començant a treballar en conferències en el Museu Marès. I després, finalment, també gràcies a en Marès, incorporant-se primer a l'Escola de Llotja, després a l'Escola de Belles Arts de Sant Jordi i, finalment, sent catedràtic de l'Escola de Belles Arts de Sant Jordi, ara vinculada a la Universitat de Barcelona. Però amb una peripècia que fa que li costi molt dels anys 40 als anys 50 sortir-se'n, i quan l'any 49 el rehabilita a la Diputació de Girona, diu, aquell expedient era excessiu, no l'havíem d'haver castigat, ell ja s'havia muntat la vida a Barcelona i diu, escolta, jo no em reincorporo, segueixo vivint a Barcelona, em dedico a la feina que he après de nou, ja no em puc dedicar a rehabilitar monuments i a tornar a estudiar les taules gòtiques que m'havien captivat de jovenet, seguiré vivint a Barcelona, donaré classes, portaré els estudiants de viatge i d'excursió pels monuments del país, d'Itàlia, de França, de Bèlgica, en diverses excursions, donaré classes al CIF, donaré classes a l'Escola de Belles Arts i em guanyaré la vida com podré. I així ho va fer, i per tant el retorn a la Diputació de Girona o a la Diputació de Barcelona no es materialitza. Però, per què explico això? Clar, la peripècia d'en Subies és tan singular que en el meu recorregut pels arxius els expedients de depuració són a l'arxiu de la Diputació de Girona. Però els expedients de contractació, inclòs el de l'any 26 de la Diputació de Girona, són a l'arxiu de la Diputació de Barcelona. I l'examen de revàlida dels estudis normals de la normal de la Mancomunitat d'Urciana i la memòria sobre la pintura clàssica espanyola de 200 quartilles manuscrites per aquesta revàlida està en l'arxiu de la Diputació de Barcelona. És a dir, que per refer la peripècia vital d'en Subies, jo he anat a buscar l'expedient de l'Institut de Figueres a la Universitat de Barcelona, que l'incorpora com a expedient d'estudiant universitari. La Universitat de Barcelona m'ha proporcionat els dos expedients de les dues facultats en les que va intentar cursar estudis, farmàcia i matemàtiques. El Carles Forcadell de la Universitat de Saragossa m'ha proporcionat l'expedient d'en Subies a la Universitat de Saragossa, on va anar a estudiar pedagogia per complementar els seus estudis. La Diputació de Barcelona m'ha proporcionat tot aquest material del Subies funcionari a cavall entre Girona i Barcelona. I la Diputació de Girona m'ha proporcionat tot un material que culmina amb una resolució judicial l'any 84, reconeguent-li uns quinquennis que ell havia reclamat i que el jutjat li reconeix pòstumament.
És a dir, que la peripècia de la seva depuració culmina amb ell mort ja. És una reivindicació moral pels fills, però no acaba de tancar aquesta vella història tan lamentable en alguns aspectes fins passats uns mesos de la seva mort. Clar, hi ha moltes coses, no? Què passa durant la guerra? Tenim abans de la guerra restaurant monuments i catalogant-los. Tenim després de la guerra escrivint llibres del tipus, faig ràpid ja, Imágenes Españolas de la Virgen, 1941, quatre llibres en el que segueix català de Sergi Barral, col·lecció Estudio, El Monasterio, 1941, La Catedral Gòtica, 1942, Construcciones Romanas, 1942, Museos, 1944, Imágenes Españolas de Cristo, 1943, Tres aspectos del románico español, 1943, El Camino de Santiago, 1943, Antología de l'Arte Hispánico, 1946, surt sense firmar i només sabem que és d'ell a través d'en Joan Sales. El Monestir de Sant Pere de Roda, edició de 125 exemplars, editorial Ariel, de la mà d'en Joan Sales, 1948. Un siglo olvidado de pintura catalana, 1750-1850, editat l'any 1951, que és un estudi fonamentalment, el primer, després en vindrien d'altres, que superarien aquest, sobre els fons de l'escola de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi. Després una guia de l'art espanyol, 1953, El Arte, 1955, Història de la pintura hispànica de la prehistòria Goya para Edos, 1962, El Arte como espectáculo, 1964, El Museo del Prado, 1968-1972, en edicions de Seix Barral, Aedos, La Polígrafa, i una col·laboració inicial amb un editorial de l'Alberto Puig Palau, que era editorial Barna, a través de la qual hem localitzat correspondència de postguerra entre en Subies, en Jordi Rubió i Balaguer, perquè en Subies escriu cartes a en Rubió dient-li que li envia les proves de la història general de les literatures hispàniques per corregir, no per l'editorial Vergara, que la reeditaria en els anys 60-70, sinó per l'edició inicial que havia fet aquesta editorial Barna, que a més li proporcionaria a en Subies, que es dedica també a les conferències i a la publicística en la postguerra, li proporcionaria l'oportunitat de publicar a una revista, que és la revista que edita l'Alberto Puig Palau, però publica a Lectures, publica a Ensayo, publica a San Jorge, publica a Canigó, a Figueres, publica al Diari de Barcelona, el Noticiero Universal, és a dir, en Subies extén aquesta voluntat de trobar un cert recolzament retributiu de la seva feina durant la postguerra en aquest context d'una intempèrie que a poc se li anava arreglant. Molt bé, què passa durant la guerra? I acabo aquí. 18 de juliol passa el que passa, 22 de juliol els comitès antifeixistes de Girona decideixen crear, com passa a tot Catalunya, les comissions del patrimoni històric i arqueològic. Els propis destructors creen organismes salvadors, conscients que l'acció espontània, primària, unilateral, iconoclasta dels comitès sense ordre no era bona pel bon nom de l'interès republicà. Per tant, els mateixos comitès creen unes comissions de patrimoni que fan la feina següent: salvar el que poden de la crema o de l'enderroc, recollir-ho tot i concentrar-ho, aprofitant-se d'uns decrets que fa la Generalitat Republicana d'incautació. Santes Creus, Poblet, Pedralbes, Viladrau pel que fa als arxius, la Catedral de Tarragona, mentre va ser possible, Barcelona, el Palau del Bisbe, fins a algun bombardeig, Olot, Can Descalç, el Mas Perxés, el Mas Can Pol de Montfullà, es van convertint en grans dipòsits
no només del que hi havia en determinats monuments eclesiàstics, sinó del que s'havia pogut recollir i salvar de les col·leccions particulars i també dels materials que s'havien pogut descobrir arran d'aquestes expedicions i exploracions sobre el territori o en d'altres llocs. Per exemple, Cristian Cervós diu: anem a la catedral de Barcelona, veiem un plafó de fusta amb claus per penjar-hi les sotanes dels capellans, el girem i trobem una taula d'en Borrassà, d'en Ferrer Bassa, no sé qui era. Perquè el sentit del patrimoni fins la República era el que era, independentment de que la fúria iconoclasta dels comitès anarquistes volgués cremar esglésies. Però ja hi havia una iconoclàsia de facto anterior, simplement per descurança, per incúria, per rectors de poble, i això és la història de totes les col·leccions que es formen a Barcelona, Catalunya, del 1900 al 1936. Rectors de poble que no podien viure, que els costava menjar i que decideixen començar a vendre obres d'art. I algunes es venen a l'estranger i d'altres hi ha qui les comença a comprar pels museus d'art de Barcelona. Però ara estic perseguint, per exemple, el frontal d'altar que en Sovies fa destapar-se pel rector de Guils de Cerdanya i ha anat a parar al Museu del Prado. Després de passar per la col·lecció Plandiura, segons sembla. És a dir, en Sovies va a Guils de Cerdanya, diu: tinc ordres d'inspeccionar tot el patrimoni, em vol ensenyar el frontal, diu: un moment, aixecarem la cortina i li ensenyaré el frontal. Diu: ara qui som? Diu: no m'ensenyaria pas la talla romànica que tenen també? Diu: ah no, aquesta no li vull ensenyar. Llavors hi ha una picabaralla, entra, ell li diu a la Diputació, encara era en temps de la Diputació, no m'han deixat veure la Verge de Guils, demana al bisbe d'Urgell que em faci un permís. Llavors el bisbe d'Urgell defensa el rector, la Diputació diu que defensa en Sovies, i al final el bisbe d'Urgell diu: malgrat tot, si el bisbe de Girona li ha fet un permís perquè pugui veure tot el que calia veure, doncs també n'hi faré un. I per aquesta cosa de les províncies que no coincideixen amb altres demarcacions territorials, en Sovies es passeja pel territori amb permisos del bisbe de Girona, del bisbe de Vic i del bisbe d'Urgell per anar fent l'inventari i el catàleg del patrimoni. Bé, aquesta comissió recull, per exemple, totes les obres de la Bisbal, de Cruïlles. Faig un parèntesi per dir una cosa que em sembla especialment interessant. Quan s'acaba la guerra i es recuperen els béns de l'Església, diu: tornem-hi les obres d'art incautades per la República o pels rojos, tornem-ho als seus legítims propietaris. Retaula de Cruïlles. Tornem-ho a l'Església de Girona. Què vol dir tornar a l'Església de Girona? Senyor bisbe, qui té el retaule de Cruïlles? Tornem al poble, el que és del poble. Tornem al retaule de Cruïlles? Diu: home, no. Diu: ara ja el tinc aquí, serà una bona peça pel Museu Diocesà. Per tant, està ple de documentació que diu: nosaltres no ho hauríem fet com ho van fer els republicans, però ja que ens trobem la feina feta, donem-la per bona i aprofitem-la. És a dir, que això és un episodi bastant freqüent. En fi, l'any 38 marca l'ascensió d'en Sovies a responsabilitats de caràcter territorial català, és quan assumeix un major protagonisme en la responsabilitat per la protecció del patrimoni, passa la frontera al 7, això és el que provoca l'obertura de l'expedient, i acabo aquí amb un parell de cites que els hi faré, si trobo,
perquè em sembla especialment interessant de remarcar que en Subies és expedientat per la Diputació de Girona, és suspès de feina i de sou. Deixeu-me un llibre. Que... Llibre? Sí. Ok. És igual. L'any 40, quan s'obren els expedients, diu: anunci públic al butlletí oficial de la província i al diari local. Qui vulgui i tingui coses a dir, que les digui. I després hi ha aquí, en el propi expedient, diu: digui persones que puguin parlar a favor de vostè. Doncs el doctor Morera, el senyor Pla Cargol, el senyor Puigbaier, professor de l'Institut, i eventualment, si convé, el bisbe Cartanyà. Molt bé, successivament, en la substanciació de l'expedient, parlen a favor d'ell el doctor Morera, el senyor Pla Cargol, el senyor Puigbaier, el senyor Pla Cargol amb algun pecat d'omissió, però en fi, és igual, en tot cas parla a favor d'ell, i hi ha dos denúncies anònimes. Una que diu: es un hombre que baila según tocan y es capaz de engañar al mismísimo San Pedro, más ladino que Raola, su íntimo amigo, que fusilaron. Es más tonto y empaquetado, pues se las da de intelectual y de anticuario, cuando en realidad es un simple bachiller por Figueras. Los gerundenses no le perdonaremos nunca la profanación que hizo con el cuerpo de San Narciso y la intervención en las juntas rojas de antigüedades, y esperamos que si le queda un adarme de vergüenza, renunciará a todos sus cargos arqueológicos y se irá lejos donde le conozcan a plantar patatas. Pues como a cada puerco le llega su San Martín, a él debe le llegar el suyo, por más que esté emparentado con familias derechistas y que algunos pocos sacerdotes cobardes le abonen su proceder en tiempo de los rojos. Y en un altre apartat s'afirma que ell i el judío Blanc són els culpables, Emili Blanc, arquitecte, són els culpables de moltes de les destruccions que es van produir en el patrimoni, quan en realitat són els responsables de molts dels salvaments que s'havien produït. Però eren temps de delacions anònimes i de molts pecats d'omissió. Subies, tot i que mai no el treuen de membre corresponent de la Real Acadèmia de Belles Artes de San Fernando, es triga 15 anys a reincorporar-lo com a membre de ple dret a les comissions provincials de monuments, on hi anaven d'ofici tots els corresponents de l'Acadèmia de Belles Artes de San Fernando. Però les borren de les llistes durant un període molt llarg. Simplement perquè no hi ha ningú disposat a jugar-se-la per un depurat. Són amics, li fan somriures, mitjos somriures quan se'l troben, però a l'hora de la veritat de dir: escolta, posem-lo altre cop a la Comissió de Monuments. No, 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 que té un expedient obert i que l'han sancionat. I per tant, la pena és la pena directa i, per l'època, la pena de telediario. És a dir, que en Joan Subies es va passar 10 anys de la seva vida, un cop va tornar a Catalunya, passant-ho molt malament, sense que se li reconegués el que havia fet abans de la guerra i durant la guerra en la salvaguarda del patrimoni, i recuperant un cert prestigi en la societat barcelonina com a professor d'Història de l'Art a l'Escola de Belles Arts i, finalment, l'any 57, com a acadèmic de la Belles Arts de Sant Jordi, on va tenir un últim reconeixement molt notable, fins que, al cap de poc temps, l'any 73 mor la seva dona, ell mor l'any 84, i ja pràcticament les necrològiques són així de petites, ha quedat esborrat de la memòria històrica durant força temps, fins que, gràcies a aquest fons que guarda l'Institut,
i tota la documentació que hem recopilat, hem pogut fer un llibre que reconstrueix la biografia i la bibliografia d'en Joan Subies Galter. Abans d'entrar, hi havia un amic meu que em deia: vinc a saber qui és aquest general. Ironitzava per dir: on t'has anat a parar a fer un llibre sobre en Subies? Doncs mira, Subies és un personatge que comença sent un fil conductor molt petit i que a poc em va enganxant fins que acabo dedicant-li aquesta biografia, que naturalment no hauria estat possible sense el fons de l'Institut, però que encara menys hauria estat possible si la Eva Subies, que és per aquí, alguna de les seves germanes, la Pia Subies, que és allà darrere, alguna altra de les seves germans i germanes, i els cosins de Madrid, i l'única filla viva d'en Joan Subies, que viu a Madrid, no haguessin volgut acceptar que tota la documentació que es trobés sobre el seu pare o avi jo la pogués fer servir sense cap limitació de la protecció de dades. No? Tira pel dret, fes-ho servir, nosaltres estarem encantats i encantades que facis una biografia del pare o de l'avi, segons el cas. De manera que, començant per l'Eva, que és amb qui primer de totes vaig parlar, i seguim per totes les altres, moltíssimes gràcies a tota la família, gràcies a l'Institut per editar-me el llibre, gràcies a la Conselleria i la Diputació de Girona per pagar-ne la part més substancial, i a tots vosaltres, amics de diferents procedències, acadèmiques o polítiques, i més d'un exconseller, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-me, i a tots els càrrecs del Departament de Cultura, amb els que ara tinc tractes per altres motius, cosa que em produeix una enorme satisfacció. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs molt bon vespre a tothom. Em correspon cloure aquesta presentació del llibre del doctor Joaquim Nadal. Molt bon vespre, president de l'IEC i autoritats acadèmiques que ens acompanyen, de l'Institut d'Estudis Catalans i de resta d'autoritats acadèmiques. També molt bon vespre a directius del Departament de Cultura, director general de Patrimoni i, com no, director de l'Agència Catalana de Patrimoni, també honorable exconsellers Guitart i Castells, els veig per aquí. Molt bon vespre, gràcies per acompanyar-nos, senyores i senyors. Estic molt content, molt feliç de poder participar d'aquesta presentació d'aquest llibre d'una persona que he admirat tota la meva vida. Alguns diuen que hem tingut camins molt paral·lels, no coincidents cronològicament, però molt paral·lels, perquè aquest home va ser alcalde de la seva ciutat, jo també. Aquest home va ser conseller de Territori, jo també, i sense tenir el nomenament va ser conseller de Cultura, jo també, jo tenint-lo, perquè si alguna cosa és envejada a Catalunya és la capacitat de fer les publicacions que va dur a terme com a conseller de Territori quan era conseller. Em plau moltíssim de ser aquí. L'únic càrrec que no li envejo i espero que no el tingui mai és el de cap d'oposició al Parlament de Catalunya. Espero que no em correspongui mai tenir-lo. Però en tot cas sí que, així com hi ha persones que quan et demanen hora o et volen venir a veure pel que sigui, doncs te'ls mires amb precaució, perquè dius, què Déu vulgué. Doncs la veritat és que quan el Quim Nadal em va trucar i em va venir a veure, doncs no era conscient que em faria un regal inesperat com a conseller de Cultura i, per tant, com a màxima autoritat política en matèria també de patrimoni, però encara més com a figuerenc, no? I parlar-me, com em va fer de seguida, amb la il·lusió, amb l'entusiasme que em va fer d'aquesta biografia que acabava d'escriure i que ja buscava com cuinar la seva publicació del Joan Subies, doncs em va suposar una alegria immensa i una gratitud immensa. I com és que t'ha interessat el Joan Subies? Perquè a mi me n'havien parlat bàsicament dues persones del Joan Subies. Una, l'Eduard Puigbeireda, una persona que ja des de l'Institut d'Estudis Empordanesos va dedicar el seu interès intel·lectual, també polític, vull pensar, en aquesta figura, i l'altra, doncs, efectivament, el seu fill, el Xavier Subies Fages, amb qui jo vaig tenir també una relació institucional com a alcalde de Figueres, la fortuna de poder-lo reconèixer públicament, institucionalment, per la seva llarga trajectòria, per la seva llarga carrera, i també,
perquè a propòsit del reconeixement, el Xavier Subies Fages, doncs podíem reconèixer tota una nissaga que doncs, efectivament en el seu pare doncs, també doncs, doncs, hi havia sobrat motiu per fer-ho. Per tant, em va satisfer moltíssim comprometre la participació del departament. Quan el conseller ho fa, perjudica algun director general, que perquè el pressupost surt sempre d'alguna direcció general, però el que queda bé és el conseller. És una fórmula correcta, que a més doncs espero que duri molts anys. A propòsit del Joan Subies, es reivindica també una ciutat i una generació, de fet, més d'una generació, perquè aquí concorren, a propòsit de la Figueres de les primeres dècades del segle XX, dels anys 10, dels anys 20, dels anys 30, i els tardomodernistes, però també els primers noucentistes, també els que ja veuen desvetllar totes les noves vanguardes i tot això amb un pòsit, amb un denominador comú de catalanitat i de catalanisme, que és molt i molt intens en aquelles dècades. No? No és menor recordar que efectivament el Joan Subies neix el 1897, però és que el 1902 ho fa Carles Fages de Climent, o el 1904 ho fa Salvador Dalí, o uns anys abans, però de fet seran coetanis, ho fa Puig Pujades, no? El 83, o uns anys encara abans, però que també hi coincidiran, ho fa Pous i Pagès, els anys 70. No? Sempre, o Alexandre de l'Ofeu, etc etc. Sempre hi ha un denominador comú des del punt de vista ideològic, aquí hauríem de ser molt matisats, però és que tots s'autorepresenten, i això el Pous i Pagès doncs, li manllevo ara la definició, com a moderns, catalanistes, liberals. El Rovira i Virgili ho dirà d'Alexandre de l'Ofeu d'una altra manera. Dirà nacional i liberal, volguem dir de casa i universal. En Salvador Dalí ho dirà a la seva manera, ultralocal i universal. No? Però en definitiva són tota una sèrie de grans personatges que s'incorporen també com a servidors públics en alguns casos, alguns amb responsabilitats polítiques, en la primera onada, la dels noucentistes, la onada de la Mancomunitat, on planifiquen, on teoritzen, on publiciten, és a dir, perquè hi ha una component molt forta de publicació i de difusió del seu pensament, i jo crec que l'intent de veritat d'aplicació, de creació d'una metodologia, d'una sistemàtica, com ara s'ha descrit i com es descriu magníficament el llibre, és doncs, els anys 30, amb els temps de la República. Jo crec que en aquest sentit el Joan Subies encarna tot l'herència d'aquesta tradició arrencada amb els tardomodernistes, amb els primers noucentistes, que encarna la Mancomunitat i, sobretot, més enllà d'això, l'aplicació de tota una estratègia de compromís amb el patrimoni. De quin surt aquesta idea mitificadora de l'Empordà, que també encarnaran també, com és sabut, i no cal que ens entretinguem, el Pere Coromines i el Joan Maragall, que també va estudiar el professor Guillemet, que també tenim per aquí, no? I que no hi podia faltar. No? És important ressaltar això, no? aquest fil de continuïtat del que modestament el govern actual se'n sent continuadors. I se'n sent continuador i per això enguany commemorarem també els 40 aniversari del retorn del president Tarradellas i per tant del restabliment d'un marc de democràcia que lògicament és síntesi de la transacció de moltes coses però que també se sent continuador de la tradició republicana. Del llibre interessa i colpeix moltíssim, lògicament, la fractura que també identifiques de la Guerra Civil. Una fractura que s'emporta per davant, més enllà que acabi concretat amb exili a l'exterior o amb exili a l'interior, doncs la fractura de moltes carreres professionals, la fractura de molta aplicació de talent que encarna el Joan Subies i tants altres. En la posició de director de serveis territorials, que en diríem avui, efectivament, alguns, el cas del Subies n'és un, té un punt de dissortat, de tràgic, perquè hi ha una dècada duríssima
de depuració i de dificultat de reincorporar-se a l'activitat professional, acadèmica, però d'altres també en algun moment donat ens hi haurem de fixar perquè van tenir encara una vida més dissortada. I estic pensant, per exemple, en el cas de Jordi Riera, director de serveis territorials de Girona, que acabarà morint cremat a Mauthausen, no? Etcètera, etcètera. No? Per tant, en definitiva, el tall de la Guerra Civil, punt d'inflexió, segur, des del punt de vista espiritual, per sempre, en alguns fins i tot físic. No? Jo no cal que ho fem gaire llarg, perquè efectivament jo crec que en aquest cas doncs el Joaquim Nadal ens n'ha fet una bona descripció de la biografia que porta, però sí que és important subratllar la importància d'aquesta aportació perquè coneixíem els grans noms. I sense cap mena de dubte, quan parlem de qüestions vinculades al compromís amb la recuperació, amb la conservació, amb la protecció, la salvaguarda del patrimoni, ens venen els noms del Ventura Gassol, del Bosch i Gimpera, del Coromines, del Duran i Sant Pere, no? Del Folch i Torres. Ens venen tot aquest rosari de noms absolutament extraordinaris, però jo crec que aquest llibre reivindica potser un segon nivell. Estem contínuament ara ballant amb la tradició del Guardiol, per tota l'operació de salvaguarda de Sixena, efectivament, però al costat del Guardiol hi hauria el Josep Verdolet, el Pere Buigues i també personatges com els Joan Sovies. Crec que és important situar doncs, aquest estol de servidors públics, perquè efectivament encara que aquí es descriu molt bé com se'n va distanciar d'aquesta idea del funcionari entès a la clàssica, també és veritat que a propòsit de la seva trajectòria podríem reivindicar el paper del funcionari com a servidor públic que efectivament es compromet amb una idea de bé comú i d'interès general. Has dit una cosa, Quim, si em permets, que m'ha interessat especialment, i és que malgrat que algú va tenir interès a alimentar el tòpic d'una república i especialment poc sensible a la conservació del patrimoni i al seu compromís, no és menys veritat que de fet avui en vivim d'algunes de les decisions que es van prendre, i si no que li expliquin per exemple a la Caterina Albert, a la Víctor Català, quan lamentava que efectivament a propòsit d'un decret de 1938 totes les peces d'Empúries que tenia ja en la seva col·lecció particular doncs van passar a ser patrimoni públic, no? Etcètera, etcètera. Crec que aquest llibre també serveix justament per això, per desfer la mentida, no? Que efectivament doncs, la República, especialment a partir del 36, doncs és un règim iconoclasta que no té cap mena de compromís ni amb la cultura ni amb el patrimoni. En el llibre queda absolutament desmentit, acreditada doncs aquesta trajectòria d'absolut compromís amb la cultura i amb el patrimoni, com hi queda també, des del punt de vista de la tradició del catalanisme, la importància que s'ha donat al llarg de tot el segle XX i fins avui a la cultura com a valor en ella mateixa, a diferència, per exemple, en el context de la Guerra Civil, de l'actitud que tindran les autoritats espanyoles amb el govern Negrín al davant, quan de la protecció del patrimoni se'n fa un símbol i fins i tot un escut, com confirma que el patrimoni sempre viatjarà de Madrid a València i de València a Figueres, de Figueres a Ginebra, però sempre acompanyant les autoritats de l'Estat perquè volen clarament que sigui escut i símbol, símbol d'uns determinats valors de la República Espanyola. En canvi, ben diferent és l'actitud que en aquest cas tindran les autoritats catalanes és de protegir el patrimoni cultural del país pel valor en si i, per tant, per poc que es pugui, primer amb el desplaçament a Olot, etcètera, etcètera, intentar que romangui a Catalunya. Com saben, després, amb un acte de nou d'imposició per part de les autoritats de l'Estat, el patrimoni acaba sortint a Ginebra conjuntament amb el de la resta de l'Estat. Bé, poca cosa més, només voldria acabar llegint un decret que confirma aquest compromís amb la cultura, però ja els avanço que no és d'ara, però crec que podria tenir la... Si no els hi ho digués, es podien pensar, mira, el conseller havia escrit un decret aquest matí i a veure què tal el sona, perquè crec que contextualitza definitivament tot això que avui hem explicat. Desitjosa la Generalitat de resoldre com una de les primeres urgències els problemes de la cultura catalana en totes les seves branques,
es disposa a intensificar l'activitat en aquest sentit. És veritat que Catalunya viu un moment d'interinitat en espera de la resolució definitiva que es doni al seu plet nacional. Però també és veritat que fora llàstima que desaprofités aquests temps que manca per arribar a les Corts Constituents per satisfer fins on pugui la més urgent de les seves necessitats espirituals, com és la seva cultura. Mal avançaríem en el camí de les nostres aspiracions, mal ens serien reconeguts els nostres drets, mal arribaríem a ser plenament lliures dintre la confederació que tots anhelem si no ens haguéssim retrobat també plenament, si no haguéssim assolit aquella llibertat interior que, per damunt de tot i de tothom, tant de temps de pau com en temps de guerra, en èpoques de justícia com en èpoques d'opressió, ens fa coneixedors, amos i rectors de nosaltres mateixos. D'aquí que la Generalitat vulgui afinar l'única arma per a fer aquesta absoluta conquesta de nosaltres mateixos, que és la cultura. Perquè quan arribi el moment històric de la consagració de les nostres llibertats, Catalunya sigui allò que és i allò que vol ser, i no pas allò que vulguin que sigui. Com més viva i desperta, com més en possessió d'ella mateixa, més conscient també i amb més plenitud de voluntat i de cor podrà triar els llaços de concòrdia amb els altres germans d'Espanya, etc, etc, etc. Aquest és el decret de Constitució del Consell de Cultura que va signar, de fet, el president Macià, però redactat pel Ventura Gassol. Fixi's en la rabiosa actualitat d'alguns dels mots. No sé si el compromís amb la cultura, des del punt de vista pressupostari, honora les paraules que acabem de llegir, però en tot cas sí que jo crec que acredita sobradament que el catalanisme polític sempre ha tingut com a referència imprescindible la necessitat de comprometre's amb la cultura. Crec que amb el llibre del Joaquim Nadal a l'entorn del Joan Subies doncs fem una contribució més que confirma que l'ecosistema és molt més que aquests probombs que per dalt brillen o que han brillat històricament. Moltes felicitats, Joaquim. Disposa.